complicat entrestat en Lolo unes coses. Estic aquí amb en Pafi Sant, vale? I avui, com que hi ha Sant Jordi, doncs farem el Pujol Tosa de Xambar. Vale? Llavors, bueno, vaig a tornar-li això al Lolo, que és en Sant Jordi, jo no. I torno a posar i comencem. Us sembla? Vinga. Els que fèieu, veniu els divendres i fèiem xambara, vale? Fèiem servir una cosa com aquesta, que representa una espasa curta samurai, que es diu Kodachi. Ara mirarem de fer el Kihon Dosa, que és una espècie de kata, que es fa, que és molt senzill, i podeu fer servir un pal, o qui tingui un xurro de piscina, vale? Doncs farem servir això. Pal, Kodachi. Molt bé. I el Kihon Dosa, em poso ben enrere perquè igual el surto de càmera, perquè ja sabeu que hem de fer una sèrie de passes. Val? Jo el faig a poc i després anirem repassant les passes que hem d'anar a fer una a una. Val? El Kodachi, els que som dretans, l'agafem amb la mà esquerra. Agafem el Kodachi amb la mà esquerra. I l'hem de tenir aquí al costat. D'acord? Comencem el kata. Ens posem en posició, vale? Com quan hem de saludar, aquí. L'espatlla és una mica enrere, així tot xulo nosaltres. Vale? I Kyotsuke, rei, saludem. Os. Vale? Kamaeto, agafem el Kodachi i ens posem en guàrdia. El traiem, com si el portéssim en una funda, el traiem i ens posem en guàrdia. La mà aquí al costat, com si aguantéssiu la funda de l'espasa. D'acord? Ara aixecarem amunt i farem men-ho-té, un cop al cap. Cop i tornem a lloc. Ko-té-ho-té, un cop al canell, a la mà. Aixequem. Ko-té-ho-té! Aquí, molt bé. Ara un tall al pit. Aixequem i fem doute. Doute! Molt bé, aquí. Ara, aixequem. I ara, aquest moviment és diferent. La cama de darrere queda quieta. Belluguem només la cama del davant. Eh? I fem aixute. Així. I ara, la cama de darrere la tornem a lloc. I des d'aquí punxem amb suki. Suki! Guàrdia. I modo no ichi, vol dir que tornem enrere exactament al mateix lloc i hem de fer 5 passes fent una mica uns saltirons, com arrossegant-nos una mica. Modo no ichi, i comencem aquí. 1, 2, 3, 4 i 5. D'acord? Osamaito. Tornem al lloc i saludem. D'acord? Aquests són els moviments que hem de fer. Vale? Que això ho podríem fer fent la broma. I ho fem amb l'espasa del... en Pufi Sant. I ho fem amb l'espasa, eh? Estaríem aquí, vale? Només faré dos moviments perquè no sé si tocaré el sostre, eh, nois? Des d'aquí, osabaito, vale? Rei. Aquí, osabaito. Kamaeto, vale? Menute, men! Koteute, kote! Doute, do! Ashute, ashi, suki, motochi, sabato, rei. Vale? És una mica complicat, eh, fer-ho amb això. Millor fem servir el kodachi. No us sembla? Vale, anem a repassar-ho un altre cop i a poc, eh? Perquè els nois ho vagin aprenent. Ara posaré de costat, de perfil. No crec que me'n surti. Vale? Vaig a mirar un moment a l'enquadre, no sé que surti del foco. Aviam d'on puc anar, on puc anar. Vale, perfecte. Comencem aquí. Vale?
atenció, o el mestre, o l'instructor, o a vegades un company, és el que dona les ordres. I nosaltres repetim només una cosa. Vale? I ara faré les dues veus. Primer diré el que hem de fer i donaré l'ordre, que és la que haureu de fer vosaltres, com alumnes. D'acord? Molt bé. Aquí em sembla que surto. Val? Més o menys. Val. Primer estem en posició tranquil·la, vale? I ens posem aquí. Que us que? Rei! Es! Cavalló! Men! Men! Cotebe! Dove! Dove! Ascite! Ascite! Sud! Modric! Sabetò! Ehi! Vale? L'hem fet sencer més o menys com s'hauria de fer en una competició. Llavors, tinguem en compte diverses coses, eh? Quan ho feu, sempre des d'aquí dalt, no fem coses rares ni coses estranyes. Val? Jo estic aquí, i quan més bàsquet sigui, millor, eh? Jo estic aquí, saludem, i ens posem en guàrdia. Agafem el kodachi, i el direm, eh? No fem això, sinó com si ho traguéssim de la funda, val? Ja el deixem preparat aquí, val? La mà, no aquí enganxat, no lluny, quan ens posem, alguns dels grans ja ho fan, que van amb les cames doblegades o van molt juntes, en aquesta posició, des d'aquí. D'acord? Des d'aquí aixequem, cop al cap, i automàticament tornem a la posició de guard. Cop al carell i automàticament posició de guàrdia. Tall al pit. Val? Tall al pit. Ara es porta una mica més cap aquí i tornem a la posició de guàrdia. Val? A l'aixi, que és el més difícil, potser. Aixequem, estirem ben llarg a la posició on fem consolatxi ben llarg i de dins cap enfora, a l'alçada del genoll, vale? El nostre genoll a l'alçada del genoll. I ara la cama de darrere torna i guàrdia. I des d'aquí punxem amb suki. Suki. Punxem i tornem. Recollirem la posició, venir aquí i saludarem. Val? Sí? Tijondo Sa, es diu. Val? És un exercici molt divertit i entretingut. Val? Una altra ja farem més exercicis amb el kodachi. Val? Però el que no vull és que agafeu un pal i comenceu a practicar a casa i trenquem coses. Val? Però per fer això, si tenim un espai, i si no tenim espai ho fem molt curtet, eh? Si no podem córrer al passadís de casa, si el passadís hi cabem, ho fem al passadís. I si no tenim espai, doncs ho fem quiet. Val? Ho fem tot quiet. Repeteixo, aviam si no surto de cos. Val? Des d'aquí, aquí va el Sant Jordi. En Jordi, des d'aquí, eh? Que ets què? Rei! Es! Cavalló! Merda! Merda! Cotote! Cotote! Dote! Dote! Aixi-te! Aixi-te! Sut-te! Mota-te! Seu G. Vale? Podeu fer-me un dibuix. Us sembla? Us envio una foto i me'l feu. Val? I si voleu fer la foto del cavaller, del Sant Jordi, doncs també em feu un dibuix del Sant Jordi.
gràcies.